Ai, aquests dies, s'està acabant l'estiu i trobarem a faltar el mar. I que bé que ens ho passem saltant les onades. Però què passa quan volem onades i no les tenim? Doncs que les podem crear. I per això hem vingut avui fins a Empúria Brava, perquè aquí hi ha un simulador d'onades. Aquí crearem onades de com a mínim un metre i mig d'alçada, el que es coneix com a forta maró. Esclar que en el mar ha d'anar acompanyat amb vents sostinguts d'entre 30 i 40 km per hora. I aquí ara mateix no hi ha vent, però això no és un impediment per generar onades. I com que està en alt, me poso una mica a la seva alçada. Ara, vindria a ser una mica tu un déu dels surferos, eh? El déu dels surferos. Tenim una bomba baix que bufa aigua a dojo, 1.260 litres per segon, i l'aigua surt a 55 km per hora. Què és el primer que s'ha d'aprendre per fer surf? Començaràs amb el bodyboard, estirada. Que això també ho fan els gossos. He vist gossos que ho fan, això, també, eh? El meu feia surf. Com es diu el teu gos? Tor. Tor? Sí. I va recte o va tort? Va tort. La cogemos por los lados, ¿vale? No por arriba. Los codos siempre dentro de la tabla. Ah. ¿Vale? Vale. La teoría está muy bien. Bé, com heu pogut veure, sí que era forta maró, forta maró. He sortit disparada pels aires i això va amb molta pressió. O sigui, ara puc entendre les onades del mar, realment, la força que t'arrosseguen. Ahora vamos a probar la tabla de pie. ¿Te animas? Sí. A veure, com podeu veure, sóc la pitjor surfera del món mundial. La diferència d'aquí con el mar és que aquí l'aigua te viene de adelante i el mar te viene de atrás i t'acompanya. Si ara en el mar ja estaria a les Illes Medes o més envall. Más o menos. Precaució. Sort que aquí no passa res. A poc quan hi ha aquestes onades tan grans en el mar? Pues m'hi fico, deixo que m'emporti, depèn de lo lluny que m'emporti, dic, agafo un pàdel o ja provo un altre dia. Què és el que t'agrada més, la croqueta, posar-te dreta? La tortilla de patata. De figura del surf, eh? Ah, bueno, Des dels 7 anys fent surf. Para, i tu? Quina diferència hi ha entre el mar i aquestes onades? Que aquí puc regular les oles, aquí jo no em puc afogar, la meva taula no se'n pot anar. Suposo que deu cansar més que el mar. Perquè és l'onada tota l'estona, no s'acaba mai l'onada. Bueno, et canses diferent. Cada dia tenim la mateixa onada, la mateixa pressió, i tu te pots acostumar i pots millorar molt. Bé, per fi m'ha sortit una mica una coseta, això vol dir que ja domino una mica l'onada, i el que és interessant en el surf és això, que tu coneguis l'onada, que l'onada et coneixi tu, i fer aquest intercanvi de coneixement mutu.